Tots els esmentats representen... Llegiré el que no em van permetre amb el ple. Em vaig trobar indefens i vaig tindre que fer el torn de preguntes, també ràpid, 5 preguntes d'aquest escrit. El ple va ser donar compte d'aquesta auditoria. Aquell moment no es havia de contestar. Si ell creu que ha de fer-ho, que ho faci, i si creu que ho ha de portar amb algun organisme que ho presenti, i llavors ja estic... nosaltres de totes maneres li contestarem. L'encàrrec és de la Junta de Govern en data 28 de setembre del 2009, és a dir, a 2 anys i 4 anys del canvi de Junta de Govern 2003-2007. Quines han estat les raons d'aquesta demora per voler saber com s'havien fet les coses el 2006 i el 2007? S'ha tardat, sí, s'ha tardat. Això nosaltres vàrem encarregar-la, que eren, sembla que era finals del 2009. Es va començar durant el 2010, no recordo si era el febrer o març del 2010. Pel meu gust, aquesta auditoria es havia d'haver acabat abans de l'estiu del 2010, però es va anar allargant, i ens la vam portar a finals del 2010. Quan la vam tenir, que ens havíem reunit amb els auditors, vàrem demanar que el govern anterior tingués un temps per poder fer les al·legacions si els hi convenia. Això es van posar un temps que era... No, això ja era aquest any, fins al 4 de febrer, que per cert no n'han presentat cap perquè és que tampoc potser no hi havia cap necessitat de presentar-ne. Nosaltres d'aquesta auditoria, primer de tot dir que ens ha sorprès que surti ara, el mes de març del 2011, de fet nosaltres ho sabem des del febrer, des del mes passat, quan és una auditoria dels anys 2006 i 2007, han passat 4 anys, i si realment el que es volia era veure la fotografia de com estava l'Ajuntament, doncs aquesta fotografia ve una mica tard. La Junta de Govern actual va percebre o intuir algunes d'aquestes irregularitats sobre el 2006 i 2007, els anys següents, 2008-2009? Les auditories es fan per simplificar els procediments administratius, de manera que les coses es facin ben fetes. Si no es fan, resulta que de mica en mica es van degenerar els procediments, s'entorpeixen i es arriben a fer coses malament. Llavors passa que s'entra en els incompliments, i aquí ens hem trobat incompliments que de mica en mica nosaltres els hem anat posant el dia, posant-los cada vegada millor. Quan nosaltres farem les auditories que ens toquen a nosaltres, també segurament que sortiran incompliments i que també haurem de revisar els procediments per fer les coses ben fetes. Però el que no hi ha és cap il·legalitat i, sobretot, cap delicte. En aquesta auditoria es veuen determinades anomalies. Per altra banda, han estat contestades en al·legacions fetes pels mateixos tècnics municipals. Què va fer la Junta de Govern actual amb els exercicis posteriors respecte d'aquestes irregularitats, a part d'encarregar una auditoria, sapiguent-lo tot? Aquesta auditoria, des que vam començar, pensàvem fer-la. Jo sóc partidari de que les auditories s'han de fer sempre en els tancaments de l'exercici. Vam començar per fer-la del 2006 i del 2007 i ara ja encarreguem la del 2008 i la 2009. I espero també que quan s'acabi el tancament de comptes del 2010, que s'aprova doncs al setembre, de llavors s'ha de presentar els diners i el tancament de comptes en la sindicatura de comptes, llavors es pugui demanar la del 2010. I el bo seria que sempre, cada any, quan es tanquen els comptes, es facin les auditories per tenir les coses clares. Què pensa fer l'actual Junta de Govern respecte de les irregularitats que hagin persistit, resumits en l'auditoria? Nosaltres, a partir de les coses que hem observat que es feien o no es feien bé, les hem anat modificant, les hem posat al dia, les hem anat simplificant i les hem anat adequant a la legalitat vigent de les normes que estan sortint contínuament. A veure, si algú es pensava que aquí anàvem a buscar alguna cosa estranya, algun delicte, home, no. Els delictes es fan a fora de les auditories, no es fan a dintre, es fan a fora. Hi ha disposició a l'actual Junta de Govern per actuar legalment sobre les responsabilitats derivades de la Junta de Govern tripartita 2003-2007? El que hem de fer és fer-los tal com està manat per les normes que estan establertes i, bueno, doncs posar-les al dia, fer-les, que ja ho estem fent, eh? Encara sortiran coses que nosaltres també haurem fet mal fet, però llavors és cada vegada que es faci una auditoria, doncs mira, ho posarem al dia perquè es faci ben fet. Simplificar els procediments, agilitzar-los, que hi hagi més eficàcia i donar millor servei al poble.
En tot cas, pensem que és això, que és una fotografia de com estava l'Ajuntament. Hi ha errors que s'han de subsanar i els següents anys s'ha de mirar d'arreglar aquesta situació. Però en tot cas, pensem que no són motiu de cap delicte.